problemàtiques de l'ecosistema marí arreu del món és la contaminació per plàstics. Com arriben tots aquests residus a la mà? Una part d'aquests residus poden arribar arrossegats pel vent des de zones costaneres o directament tirats des d'una embarcació. Però la gran part d'aquests residus que arriben al mar arriben des de indústries, des de fàbriques o des de les nostres pròpies cases. I com arriben, per exemple, tovalloletes humides, tampons, compreses, bastones de les orelles, si se tiren en el vàter, poden acabar a la mà. Passen primer per una depuradora, però moltes vegades aquesta depuradora, si són fragments molt petits, no els pot filtrar, o a vegades aquesta depuradora es pot veure sobrepassada i tampoc filtrar-ho i acabar a la mà. Per tant, quina solució tenim en aquest problema? Evidentment, un pic arriba a la mà, això és molt complicat d'eliminar, perquè a més es van fragmentant, es van degradant aquests plàstics i acaben formant meso i microplàstics d'una mesura molt, molt, molt petita. Evidentment, és obvi que a ningú li agrada arribar a la platja i trobar-se tot aquest plàstic, per tant, hem de trobar una solució. I la solució que pensam que és més factible és cercar alternatives en el nostre dia a dia i cada pic utilitzar menys coses que duguin plàstic, com fer compres cada pic amb menys plàstic.